en la festividad de la Asunción de Nuestra Señora. No podía usted rogarle que el baile fuera a suelto, alguna jodica, baile popular. Pero si usted ya sabe cómo es. El manga, en la ficha de la película, deia que la metàfora final als voltors és l'església. Però els extras, diguéssim, eren tots allà. I... quan vam estar a Sos, hi havia una placa que ho posava, Sí. Tots els extras eren gent que havia d'allà participat mateix. La gent del poble. Bueno, i a més, vull dir, tot el poble, jo suposo que va quedar molt superagraït en Albert Langa, perquè la prova és que hi ha l'estàtua d'ell, que hi ha cadires de cinema per tot el poble.